És un deure, és una obligació del govern localitzar, recuperar i identificar les restes de persones que van desaparèixer a Catalunya durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. Per això, avui anuncio aquí, des d'Alguaire i en aquest cementiri, que obrim 6 noves fosses de la Guerra Civil entre maig i setembre d'aquest any, d'aquest 2019. L'objectiu final és posar nom i cognom al màxim de nombre de persones que van ser enterrades en fosses comunes en condicions indignes. És bàsic, per tant, mostres d'ADN, aprofito també la vinentesa per tornar a reclamar que aquelles persones que puguin tenir doncs, constància que algun familiar va desaparèixer durant la Guerra Civil o bé durant el franquisme, que faciliti la possibilitat de que li estreguin mostres d'ADN. Nosaltres hem estat 81 anys, perquè el dia 12 d'abril va fer 81 anys que el van executar. Sempre he estat present, la lluita ha sigut llarga, però al final han fet honor gràcies a tots, sobretot bueno, Ajuntament, Generalitat. No hi ha paraules per agrair tot això. Només que vull...